Esquerra Republicana té un altre focus d'atenció a Osona. El candidat republicà a l'alcaldia de Vic, Àngel Andreu, ha criticat la cúpula nacional del partit i ha anunciat que dimitirà perquè no se sent secundat pel partit. Esquerra ha perdut 2 dels 4 regidors que tenia a Vic. Andreu ho atribueix al fet que la seu nacional els ha imposat la llista de la candidatura i que la gent, ha dit, ja no creu en l'independentisme d'Esquerra per culpa del tripartit. El president de l'agrupació local d'Esquerra, que és el fill d'Àngel Andreu, també ha anunciat que els pròxims dies renunciarà al càrrec. Hi ha hagut una campanya contra nosaltres pels militants interiors de dintre i aquests senyors són els que han procurat que no s'explotés Esquerra. A la seu nacional no solament ens han girat l'esquena, sinó que han intentat fer fora el candidat, ens han imposat una llista, ens han amenaçat de totes maneres, han procurat d'una forma fins i tot feixista, insultant i difamant contra el candidat i contra altres persones també que anaven a la llista i la mateixa executiva. Ja podeu veure llavors, per tant, amb quin partit estic, que té uns grans ideals però uns directius que no saben on tenen el nord.